Bé, doncs anem a començar la sessió d'avui. Ja en portem, crec que 6 del curs Lenin, un enfoc contemporani organitzat per la Joventut Comunista de Catalunya, el Partit Comunista de Catalunya, el Partit Comunista de Catalunya, i la Fundació Neus Català. Avui parlarem de la relació de Lenin amb els moviments d'emancipació de la dona i les seves posicions. Ja sabeu que enfront a la idea de que la Revolució Russa va ser una revolució exclusivament proletària, hi ha altres opinions que diuen que a part de la revolució proletària va ser una revolució camperola, una revolució dels pobles oprimits i una de les dones. La conjugació de totes va ser el que va produir el gran fenomen de la revolució. Per avui tenim a la Sofia Lorenzo, que la primera característica, no la principal, que vull destacar és que té 40 anys menys que jo. La qual cosa ens indica que, malgrat que François Furet va predir que el comunisme ja era una cosa del segle XX i era totalment arxivada, hi ha futur. I un futur magnífic, perquè una altra característica és que normalment a aquestes coses ens hi dediquem gent del ram de les lletres. La Sofia no és del ram de les lletres, com una part de la gent de la Joventut Comunista. És biòloga, té un màster en antropologia biològica i és una intel·lectual orgànica, en el sentit ampli de l'expressió. No només perquè milita els comunistes de Catalunya i abans estava a la Joventut Comunista, això seria el sentit estret d'orgànic, sinó perquè des de la ciència es dedica a reflexionar sobre els processos socials. Podeu trobar molts dels seus articles socials i culturals, en fi, podeu trobar molts dels seus articles si agafeu la revista Realitat, poseu a un bons autors i trobareu a Sofia Lorenzo i veureu 4 planes d'articles. Per tant, no és una cosa esporàdica, que malgrat la seva procedència del ram de la ciència estigui pensant en els fenòmens culturals, els fenòmens que es produeixen a la societat. Participa, és membre del Consell de Redacció de la revista Realitat. Participa a comissions obreres, sindicalment, i abans de passar al partit, quan estava a la Joventut Comunista, era responsable de les àrees de formació i de família. Acabo aquí dient que ha proposat, no sé si rebeu tots els comunicats de la Fundació, després apuntem per veure si es logra resoldre això, però ha proposat una bibliografia que la podeu trobar penjada a l'arxiu Josep Serradell, que són ella ja us parlarà de la bibliografia. Per tant, sense més, ja passem. Es veu bé, no? Sí. Doncs moltíssimes gràcies a tothom per assistir a aquesta xerrada. Bones totes i, bueno, com podeu observar, el títol d'aquesta xerrada es diu Lenin i la emancipació de la dona. He de fer un petit avís o disclaimer sobre aquest títol, i és que a mi no m'agrada tant parlar de l'emancipació de la dona com si fos un ens inamovible o un grup homogeni de persones, no? Però sinó més bé a mi m'agrada més parlar de l'emancipació de les dones, una mica de reconeixement a la col·lectivitat i del que som com grup social. Però bueno, una mica per mantenir una coherència amb la literatura marxista i
amb la identificació de la dona com a subjecte polític, el títol oficial de la xerrada és Emancipació de la dona, en comptes de que a mi m'agrada una mica més parlar de les dones en plural, no? Perquè no som només homogenis, sinó que som un grup, com qualsevol sector de la societat, amb interessos molt diversos i procedències i problemes i problemàtiques de tot tipus. Vale. Per començar, que fa una mica ja de mandra o de ràbia, no? de posar en un context històric, perquè ja estem una mica fartes totes d'insistir en el mateix, de que les dones al llarg de la història patim un sistema social que es diu el patriarcat i que patim també una doble opressió política, és a dir, a l'esfera pública, a l'esfera social i domèstica, és a dir, al sector de la llar, de la família, al sector més privat, més emocional, etc. I que sempre hi ha una manca de drets bàsiques per a les dones i encara més en determinats llocs i regions i èpoques històriques del planeta. Aquestes fotografies són de dones de la Unió Soviètica, una mica per posar-nos en context. La fotografia de la dreta, que és del Museu d'Història Política rus, és una foto de la marxa del Dia de la Dona Treballadora el 8 de març de 1917, si no m'equivoco, a Petrogrado. Però ja parlarem una mica més del Dia de la Dona Treballadora i només per dir-vos que a la bibliografia que ha comentat el Joan hi ha un PDF, un llibre molt curtet que es diu Las bolcheviques, de l'Òscar de Pablo, que fa una recuperació molt maca de moltes dones que van participar d'una forma superactiva a la Revolució Russa, en càrrecs militars, ideològics, intel·lectuals, etc. I que estaria molt bé donar-li una ullada perquè Les bolcheviques és un llibre super complet, molt curtet, però molt informatiu per aquest tema. Vale. Quan Lenin estava divagant i pensant i intentant una mica teoritzar sobre l'emancipació de la classe treballadora, les dones venien d'una situació també abans tsarista, molt complicada, amb molta explotació laboral, dins i fora de la llar, no? També és important recalcar una mica això, que les dones de classe treballadora sempre han treballat fora de casa i dins de casa. Avui en dia es parla normalment de la triple jornada de les dones. Una jornada laboral de 8 hores de feina assalariada, una jornada laboral de 8 hores a casa, de cures, llar, família, gent gran, de nens i nens petites, etc. I una jornada laboral de 8 hores de societat, de fer xarxa, de fer comunitat. Avui en dia es parla ja d'una triple jornada de la dona, no d'una ni de dues, sinó de 3 etapes de 8 hores que les dones fem de forma no remunerada en dos dels casos. No més remunerada seria sort en la feina assalariada. El Lenin va teoritzar des d'una visió que bevia moltíssim de Marx, de la família, de l'origen de la família, la propietat privada i l'estat d'Engels, etc. I el que deia és que les dones pateixen una doble pressió per classe i per gènere, que l'explotació de treball femení és productiu i reproductiu, és a dir, assalariat, i és a dir també a la família i a les relacions socials, emocionals, etc., és central per al capitalisme, que l'emancipació de les dones és fundamental per a la lluita de classes i que l'alliberament de les dones és un canvi no només econòmic, sinó social i cultural. De fet, des del marxisme més clàssic es diu la infraestructura, que són les relacions de poder entre classes econòmiques i socials, i la superestructura, que és un canvi ja que se reflecteix a la vida cultural, religiosa, educativa, etc. Però que el canvi cultural i social
en última instància del canvi en les relacions de poder monetari i econòmic. Aquí he posat una cita de la pensadora Alexandra Kollontai, que igual us sona, que ella deia que la història de la lluita de les dones treballadores per a millorar les seves condicions laborals i per una vida més digna és la història del proletariat pel seu alliberament. L'Alexandra Kollontai, a mi no m'agrada tampoc dir que és una de les més grans pensadores dones del segle XX, jo diria és una de les figures de referència intel·lectual de tota la humanitat, d'homes i dones més grans del segle XX. I ella va ser una de les primeres veus en identificar que no és que el feminisme o l'emancipació de les dones o les lluites per l'emancipació de les dones i la lluita de classes siguin unes entitats separades, sinó que és la mateixa lluita i que encara avui en dia costa una mica fer entendre a molts sectors dins de l'esquerra, fins i tot, que el feminisme i la lluita de classes és la mateixa lluita. I també moltes altres lluites, però bueno, que avui ens toca la lluita per l'emancipació de la dona treballadora i de les dones treballadores en general. Doncs una mica per posar tot aquest contingut a terra, no? De materialitzar, de fer tangible aquestes idees, el Lenin va estar recolzant i va estar a favor de moltes mesures polítiques per la igualtat de gènere durant la seva etapa a la Unió Soviètica. Ell parlava del sufragi universal per a les dones, d'una proposta de socialització del treball domèstic reflectida en cuines comunals, bugaderies, guarderies, menjadors públics, llars per a nens i nenes petites, escoles públiques, etc., com aquí a la foto. També les dones van tenir una participació molt important a la vida política en diversos nivells de l'administració pública, no només als comitès del Soviet, sinó també al govern, al Partit Comunista i fins i tot a l'Exèrcit Roig, com les dones que us comentava abans del llibre aquest de les bolxeviques de l'Òscar de Pablo, que les dones tenien un paper o es buscava una mica que tinguessin un paper absolutament actiu a la vida política en totes les facetes i en tots els nivells. S'havia aprovat el dret al divorci i a l'avortament i s'intentava trobar sempre una igualtat salarial i una igualtat en l'accés a l'educació, no només a l'educació més bàsica, primària, sinó també a secundària i a nivell universitari també. De fet, una de les cites del Lenin de l'època que podem trobar al PDF també, que està a la bibliografia, Lenin i la emancipació de la dona, ell deia que la revolució no pot avançar sense l'emancipació de la dona, que és una mica un resum de tot el que intento plasmar en aquesta diapositiva. També s'ha de dir que Lenin era molt conscient que les lleis no són suficients per canviar les condicions reals de les dones. És el que parlàvem abans, no? de la infraestructura i la superestructura, que tu pots tenir les lleis més progressistes i més feministes de la història i del món, que si les dones no tenen unes condicions materials tangibles, un dret a la feina digna, un dret a l'habitatge, un dret a la seguretat material, etc., doncs els canvis culturals o els canvis més simbòlics tampoc serveixen. També hi ha un llibre que també està posat a la bibliografia, que és aquest, que és l'Amor Rojo, d'Alexandra Kollontai, que és una col·lecció d'assajos i d'articles que parlen, des de la perspectiva de Kollontai, ella teoritzava una mica en aquesta societat socialista que es buscava i que encara intentem construir, com serien el tema de les relacions més emocionals, més sexoafectives, etc., i com podríem assolir un horitzó d'igualtat plena en aquestes condicions materials.
Doncs jo recomano moltíssim aquesta obra, és de l'editorial Verso Llibres. L'editorial Verso té dues branques, l'editorial Verso Books, que és per textos en anglès, i l'editorial Verso Libros, que és de textos traduïts al castellà. I té moltes col·leccions superinteressants, i això és una mica fora de tema, però aquest any s'ha publicat una col·lecció de Palestina i de textos sobre la situació del poble palestí que està espectacular. Doncs recomano moltíssim aquesta editorial, no només aquest llibre, sinó també l'editorial de Verso Books o Verso Libros en particular. El Lenin també, que totes les mesures que veieu aquí són una mica ideals, són una mica que avui dia una mica gairebé de sentido comú, però a l'època no eren tant. El Lenin també va parlar de temes una mica més espinosos, com la qüestió de la prostitució, també va parlar. Ell i l'Alexandra Kollontai, altres teòriques com la Clara Zetkin, de la que parlarem més endavant, la Rosa Luxemburgo, etc., apostaven per una posició des d'una òptica marxista, no un tema tan complex, no? Si hi ha una posició més neoliberal, de que tot val, de que el mercat lliure, fins i tot per als cossos de les dones, hi ha una posició més prohibitiva, més criminalitzadora, doncs la síntesi seria la posició marxista, que és que davant d'un tema tan problemàtic, tan complicat, la visió marxista, el camí d'assolir un horitzó on no hi hagi ni patriarcat ni capitalisme, seria com el camí per solucionar aquesta problemàtica social, diguéssim. Doncs, com veieu, el Lenin parlava una mica de tot, no només dels temes més fàcils, sinó també dels temes més complicats, que eren complicats en aquella època i també en aquesta. També és molt important parlar d'un assaig que també està a la bibliografia, que es diu Lenin, la qüestió de la mujer, amb la Clara Zetkin. La Clara Zetkin era una gran teòrica també, una de les més grans teòriques de l'època, socialista, i van tenir una conversa, de fet, diverses converses, a l'estudi de Lenin al Kremlin, crec que era, no sé si octubre o novembre del 1920, sobre la necessitat d'integrar la lluita feminista dins del moviment socialista. I, parlaven de temes a nivell polític, a nivell de relacions socials de la vida del dia a dia, etc. I la Clara Zetkin deia també que la lluita de gènere és inseparable de la lluita de classes. Era una de les veus que parlaven de la indissolubilitat de la lluita anticapitalista i de la lluita de classe i de la lluita per l'emancipació de les dones treballadores. La Clara Zetkin és una de les fundadores del Dia Internacional de la Dona Obrera, que, com sabeu, és el 8 de març. De fet, a la foto de la dreta, ella és la dona de l'esquerra i la dona de la dreta és la Rosa Luxemburgo, i van participar al Congrés Internacional de Dones Socialistes al 1910, que es va celebrar a Copenhague, i ahir van fixar com data de commemoració tots els anys el 8M. La Clara Zetkin també va ser una de les impulsadores màximes juntament amb el Lenin del Comintern, de l'Internacional Feminista, etc. Doncs estava molt integrada en els moviments revolucionaris i en la participació en reunions i congressos molt clàssics en la història de la teoria de l'emancipació de la classe treballadora. El
el 8M és una magnífica herència que tenim de la Internacional de Dones Socialistes, però, a veure, és veritat que avui en dia s'ha desvirtuat una miqueta, no, s'ha desvirtuat molt, de la seva condició de lluita obrera i de classe. No? Avui en dia, si tu agafes a qualsevol persona o a moltes persones pel carrer i demanes que es commemora el 8 de març, diríem, bueno, el dia de la dona, no? El dia, bueno, de celebració de la lluita feminista, etc. Però molt poques persones, tristament, haurien de contestar, contestarien és el dia de la dona obrera i és el dia de commemoració de la lluita, de l'emancipació de les dones de la classe treballadora. I bueno, això és un llegat que és conflictiu una mica, que també ha portat grans coses, però que bueno, ahí està la lluita i el debat de tots els espais feministes de tots els anys, no? Sempre és la típica gran pelea de les associacions feministes del 8M de cada any. Vale. Una mica, recopilant totes aquestes idees, podem parlar, si voleu, al torn de preguntes o de divagacions o és un espai totalment lliure, de l'herència de totes aquestes idees, no? en el context actual de l'esquerra i del feminisme. No és un context molt amable, jo crec que avui dia, bueno, sí, hem assolit moltes coses dins del feminisme, però és veritat que hi ha una contraofensiva feixista molt gran, una contraofensiva masclista i una contraofensiva que fins i tot arriba a posar en dubte coses que ja ni Lenin ni els seus coetanis ja tenien super donades per fet, saps? Que és una mica, jo crec que estem una mica de retrocés al moviment feminista i una mica de desvirtuament o de desvirtuació de la lluita, del caràcter de classe de la lluita feminista. I bueno, jo crec que totes les reflexions de Lenin, abans de Lenin, Marx, etc., també de la Rosa Luxemburgo, de la Setkin, de la Kolontai, etc. També hi ha teòriques que si podeu llegir, com la Paula Fiet, que és una dona alemana, que era líder sindical, a més, que també va participar en la Internacional de Dones Socialistes, ser el pilar fundacional del 8M també. La Kate Dunster també, són dones de l'època que cal llegir i que ja parlaven de moltes coses que ara jo crec que s'estan perdent una mica o que s'estan desvirtuant. I jo crec que s'hauria d'aprofitar una mica aquests llegats per construir una esquerra més radical i coherent de la lluita antipatriarcal, comunista, etc. I sobretot tenir en compte que el feminisme i la lluita de classes és una mateixa cosa i com deia la Flora Tristán, que la Flora Tristán és una feminista de la primera onada, el feminisme té com 4 onades. La primera onada, el segle XVIII-XIX, principis del XX, la segona onada, que és principis fins a 1960, més o menys. La tercera onada, que és l'etapa que va des dels 60 als 80-90. I avui estem, que es considera que ja estem a la quarta onada. Doncs la Flora Tristán era una escriptora francesa, una pensadora socialista, molt famosa a la primera onada, i ella té una frase que és espectacular, que la frase era només hi ha una persona més oprimida que l'obrer més oprimit del món, i és la dona de l'obrer més oprimit del món. I jo crec que si ja venim d'una tradició marxista i d'altres corrents de pensament, no només marxista,
que ja havia fet molts avanços al tema del feminisme i de la lluita per l'alliberament de les dones treballadores. Jo crec que avui tenim molta feina per fer i no sé com ho diríeu, però bueno, que són temps difícils. Hi ha també esperança, però bueno, que són temps complicats. I bueno, ara si voleu fer, no sé si preguntes o qüestions o comentaris o com... Vosaltres mateixes. A mi em crida l'atenció que avui, si mirem la sala, Ja, és que... falten homes que també els incumbeix. I és una de les coses que penso que dins del feminisme les dones ens ho prenem bé, però els homes no acaben d'entrar dintre de la concepció de que les dones anem canviant i ells accepten a mitges els canvis aquests. Perquè fins i tot en èpoques de moviment del Partit Comunista molt efervescents, les dones sempre havien fet de suport i mai estaven a primera fila, o poques estaven a primera fila, val? Perquè elles havien d'estar a casa. Bé, vull dir, és una aclaració d'evidència més que... I en alguns moments ara penso que també passa. És aquell masclisme amagat. Val? A les 8 a casa per fer sopar. És algo que no sé com s'ha de treballar, però penso que s'hauria de tindre més incidència amb aquesta qüestió de fer-los entendre que si no ens involucren les coses costen molt més. Una altra de les coses, si veieu les grans manifestacions i les grans vagues que han tingut molt suport i molta durada, hi ha hagut les dones al darrere. Una d'elles la Harry Walker. Per què va durar tant? Perquè hi havia les dones al darrere. No sé com seguir evolucionant tot això, però penso que encara se'ns té amb poca consideració. El que parlàvem abans, no? La doble opressió, que ja és la triple opressió, que no és només la llar i la família, etc., i les cures i la feina assalariada, sinó també és la lluita pels teus drets, no? La lluita per les teves condicions materials, de fer comunitat, de fer xarxa, etc. Sí, és una mica que sí. Mismo perro, distinto collar. Ànims. I bueno, que moltes vegades aquesta lluita que estem fent ara, no, també va cap a ells, o sigui, és per ells. També és lluita per trencar el patriarcat que també ens afecta a ells, no? I nosaltres ho veiem molt clar i és com el feminisme és de totes i de tots, però falta com que vingui aquesta part, no? De que ho entenguin així, perquè també és una lluita d'ells, perquè entre altres coses, com estàs dient, és una lluita de classes i costa molt de fer entendre jo us acompanyo en aquesta lluita. Bueno, és que també és la teva, saps? O sigui, llavors ens costa molt de fer entendre aquesta part. No sé si l'heu vist, però hi ha un documental que són 15 minuts d'una parella que ella amb ell li diu que deje de ser feminista, o sea, que deje de decir que és feminista perquè és mentida. I ell diu, pues, si jo recolzo, si jo tal, si no sé què, però no se'n recorda els horaris que tenen d'extraescoles als fills, no se'n recorda una sèrie d'algú que no és tan visible i que al final és una d'aquestes 8 hores que nosaltres treballem de més,
i és com que costa fer aquesta passa, que a més no sé quina és la solució, estamos en ello, supongo. Ni idea, ni ho sabia, Per això estamos en ello, supongo. Mira, però tècnic. Però sí que és curiós, a mi em xoca molt quan parlo amb amics, que és com, sí, a tope amb la igualtat, i dius, però ja no és només això, saps? És que són moltes més coses. El feminisme és lluita de classe, lluita obrera i moltes lluites. La mateixa lluita. Sí, la mateixa. És bueno, el que es parla actualment de la interseccionalitat, que no només ens afecta la condició de dones, sinó també la ètnia, no? La procedència cultural i geogràfica, la orientació i la identitat sexual, etc. Hi ha moltíssimes coses que és el que es diu la perspectiva interseccional. Que pot ser que Lenin no va parlar d'això, perquè además de que tampoc cal fer una visió presentista, no? de moments històrics de fa un segle i pico, però que avui en dia tenim informació més que adequada per parlar de moltes coses que una dona, per exemple, una dona obrera, negra i trans, no està oprimida amb un 25% per ser dona, un 25% per ser trans, obrera i tal. És que el 100% és la seva identitat i tots aquests aspectes i molt més condicionen i moldeen la seva experiència del món i com és llegida pel món i com ella reacciona al món. Doncs un feminisme eficaç i un feminisme conscient de veritat ha de tenir en compte a les dones no blanques, a les dones trans, a les dones migrades, etc. Doncs avui en dia és que és això una mica el que deia abans de l'ofensiva feixista, no? Que fins i tot dins de la mateixa esquerra tenim veus que dius no, ja fa 40 anys o 50 que ja aquestes coses ja estaven com super assimilades i ara, no sé, sembla que no. Ya. Bueno, yo a lo mejor decir algo que no le va a gustar a yo creo que nosotras las mujeres somos responsables de nuestro propio problema. Más fuerte, por favor. Que nosotras las mujeres somos responsables de nuestros propios problemas, porque no tenemos conciencia de lo machista que
cabeza muy bien, que ella escribe, que ella es una científica, etc. Entonces, no, también eso del edadismo y todas esas cosas, me estoy alargando mucho. Todo esa situación también depende de la actitud que tengamos nosotras. La actitud de nosotras tiene mucho que ver con el diario vivir y con esa calidad de vida que necesitamos. Entonces tenemos que saber decir no, poner los límites, y somos las responsables de que estos jóvenes de hoy no sepan apreciar ni sepan entender lo que es el feminismo, porque nosotros tampoco se lo dijimos. Ni se lo dijimos en forma teórica, ni tampoco lo asimilamos como algo práctico. O sea, hacerle la cama, lavarle el plato, tenerle todas las cosas a tiempo, no. Entonces, esas cosas culturales han moldeado una situación que en este momento, en cierto modo, es insostenible. Porque las generaciones anteriores hacían de empleada del marido, y hoy en día las chicas no saben ni cocinar, porque no importa, o sea, porque cada uno ha hecho lo que ha podido, ha aprendido lo que ha podido. Entonces hoy en día los hombres y mujeres tienen que hacerse de todas las labores y entender todo el mundo. Pero está esa situación generacional y de ahí viene la violencia y los medios de comunicación, todo lo que está haciendo la ultraderecha está utilizando todas esas situaciones para ir en contra del feminismo, porque a ellos no les interesa que nosotros pensemos, que seamos sujetos de derecho, que tengamos decisiones y que accedamos a los cargos. A ellos les interesa que nosotros sigamos siendo la generación anterior de la ama de casa y bien callada. Y si el marido le pegaba, bueno, se echaba un poco más de maquillaje. Entonces, estamos viviendo un tiempo súper difícil, complicadísimo, pero también con mucha, yo por lo menos tengo mucha esperanza, bueno, una palabra muy cristiana, pero mucha esperanza de que esto está en ebullición y que es posible que esta situación que estamos viviendo sea de tal convulsión que va a hacer nacer cosas nuevas. Porque, en fin, al fin y al cabo, tenemos que vivir, tenemos que tener hijos, tenemos que criar, tenemos que... Entonces, eso nos va a llevar a nosotros, sobre todo a las generaciones jóvenes, a decir, bueno, tenemos que hacernos una idea de lo que es el mundo en forma más materialista, más laica, y bueno, tirar para adelante. Disculpen que me... A mí me recuerda una mica a un de esas películas precisamente del Dragón Rojo. Bueno, no me recuerdo del título, pero era las causas del problema de la mujer. Bueno, un dels assajos de la Colonsai, que ella parla, ella argumenta que el patriarcat o la pressió de gènere... Sofía, una mica més fort, Vale, sí. que estamos sordos. Vale, sí. Ella parla de que el patriarcat, l'opressió de gènere, que no és només un ens fantasma, no? Que no és l'enemic invisible, sinó que el patriarcat som totes les persones que estem en aquesta sala i som totes les persones que estan al carrer, no? I som totes les persones que estan en totes partes. Doncs sí, és una mica una feina no només... Bueno, lo personal és polític, per començar, però que no és només una feina en institucions o una feina militant, una feina en partits, organitzacions, etc., sinó que és també una feina interna, una feina de desaprendre totes les estructures patriarcals que estan super integrades a la nostra cosmovisió. Doncs, és que jo mai diria no, jo és que no soc masclista, perquè és que és clar que jo soc una persona masclista i tothom són persones masclistes. Doncs és una qüestió també de treball, sobretot de feina interna i de feina de qüestionar el que és com persona. I jo entenc que fa una mica de por i que molta gent estigui una mica reticent a aquests canvis, perquè no només és qüestionar els teus hàbits o actituds o pensaments, és que és qüestionar
la civilització entera. Doncs és que fa por, no és baladí, és una lluita que és tremenda. Doncs sí, és una mica el que deies, que hi ha tantes coses, no, de dia a dia, tants prejudicis que fa por haver de reflexionar sobre ells, però és necessari. És que ningú canvi social és de gratis, és que hi ha una feina molt important social i personal i política i sentimental i afectiva també. Ai, digues. No. No, o sigui, jo simplement és com seguint una mica en aquest relat, però sobretot vull remarcar que és una de totes i de tots, o sigui, no ens responsabilitzem més a les dones de revisar-nos més, de canviar, òbviament, venim de la societat que venim de la història que venim i òbviament tothom s'ha de revisar i tothom té masclismes, sexismes, o sigui, ara, no és responsabilitat de les dones fer això, o sigui, és responsabilitat de tothom, perquè ells també s'han de revisar, ells també s'han de donar compte, ells també saben de la història que venen, o sigui, això no és nou per ells tampoc. I llavors és com, no tornem a fer el de responsabilitzar-nos en nosaltres, ara hem de canviar-nos nosaltres perquè crec que ha de ser una lluita conjunta, si no, no té sentit. És que si no, no té sentit perquè mai arribarem a un model. Simplement a fer. A ver, yo lo que voy a plantear a lo mejor no tiene que ver con lo que se ha planteado, pero bueno, lo quiero plantear. Yo creo que la izquierda, sobre todo los sindicatos, se tiene que plantear el tema de la mujer porque como la clase obrera no defienda los temas, otra gente no los va a defender mejor. A las mujeres también, todo para las mujeres. No estoy muy de acuerdo en que se plantea de que las mujeres siempre han estado en la casa. En mi casa éramos 4 mujeres y un chico, y las mujeres han trabajado toda la vida. Otra cosa es las condiciones que se ha trabajado, que a lo mejor era haciendo faenas en las casas y otra en la fábrica, pero se ha trabajado toda la vida. O sea que, y ahora pasa 3/4 de lo mismo. La gente de trabajadora a domicilio y un montón de personas están trabajando a veces con contrato y otras veces ilegal, porque hay mucha industria sumergida, o sea, muchas cosas, si no industria, lo que sea, sumergido. Entonces, si eso no se coge desde los sindicatos, desde todos los sitios, a trabajo igual, salario igual, y que la gente pueda estudiar, no avanzaremos, porque no es igual. Las condiciones que ya entiendo que hay desigualdad entre alguien que sea rico y alguien pobre, entre los tíos y entre los hombres y las mujeres, pero no igual tener a la criada en la casa que te haga las cosas, la señora, que el que tiene que ir a trabajar, el marido haciendo horas extras y la mujer que no llega a final de mes y trabajando en las condiciones que sean. O sea, las condiciones no son igual para una clase que para otra, aunque haya discriminación en todos los sitios. Y eso lo sabemos distinguir, o si no, no avanzaremos en la vía que interesa, digamos. Y los países del este, aunque se hayan caído, se haya hundido, yo creo que hay experiencias de mujeres con puestos de trabajo que en otro se había visto en la vida y en un montón de cosas que se tienen que recuperar y tener presente, digamos, la participación de la mujer en muchas cosas. Eso no se puede tirar del todo, aunque se haya hundido la cosa, porque son experiencias positivas para las mujeres. Que estic d'acord que quan és el que dèiem que la dona que és treballadora sempre ha treballat dins i fora de la casa, doncs és ridícul afirmar el contrari i que és una mica que pot ser que des de perspectiva sindical o des de perspectiva d'organitzacions més esquerres o amb una mica d'interès revolucionària sí que s'ha obviat aquesta divisió. No? Jo resisteixo molt al tema de la triple jornada, però és que és una realitat, no? Que no és només una jornada dins de casa i fora de casa, sinó també és una triple jornada de des de casa, fora de casa i xarxa comunitària i xarxa de transformació social. I també és l'eterna disputa entre, disputa no, és la
combinació de treball productiu i reproductiu. Una cosa és anar a treballar a la fàbrica, al camp, al taller de costura, on sigui, per generar plusvalia a l'empresari, i una cosa és també tenir la feina d'una família, de cures a gent gran, dependent a nens petits i nenes petites, etcètera. Doncs les dones sempre hem treballat, però les dones d'aquestes treballadores sempre hem treballat, però de diverses maneres, de manera productiva, de manera reproductiva, etc. Doncs, i sí, estic d'acord que és una mica que al sindicat sí que s'ha obviat aquesta lluita. És una mica un procés de desplaçament de l'esquerra, que jo crec que sí que està passant. Des de desplaçament o l'obviar l'aspecte revolucionari del 8M a sindicats que lluiten per una millora de condicions salarials, etc., però que obvien la part històrica que tenim com a col·lectiu social, que són les dones de les treballadores. Doncs és una mica, sí, o desinterès, o ja que el capital ja està tan en les seves últimes etapes de turbocapitalisme que ja és un enemic ja no implacable, perquè un món millor és possible, i de fet serà possible, però ja és un enemic tan gran, amb tantes sombres i tantes facetes, que és una mica, sí, és una fatiga constant de lluita. Jo només volia fer un apunt molt curtet amb les dues companyes, que estic totalment d'acord, el tema de com incloure l'home en aquesta lluita. Estic totalment d'acord que o fem plegats o no és impossible, i que és la seva lluita i que és en benefici d'ells també, però crec que hem de trobar com lidiar amb el fet que per mi és obvi de que la lluita feminista comporta una baixada o una reducció dels privilegis de l'home, evident, i això és així, i és evident, i llavors s'ha de trobar... Exacte. Ells no ho volen. I és evident, no? I llavors jo crec que fins i tot si a llarg termini la lluita és positiva per l'home també, s'ha de lidiar amb el fet que amb el curt i mitjà termini és una pèrdua de privilegis important, no? I com expliquem això, com ho vocalitzem i com... Clar, jo no ho sé, tant de bo ho sapigués, però que és un tema que s'ha de... Un vocabulari en el qual no se sentin agredits com se senten i puguin participar de totes aquestes coses de la vida quotidiana i valorar qui tenen al costat. A part de que ens valorem nosaltres també, que també és important que ens pugem l'autoestima, com deia la companya, que som capaces de fer el mateix que poden, o quasi el mateix que poden fer ells, a més de ser mares. Sí, estic totalment d'acord amb els privilegis. De fet, primer hem de fer-ho conèixer, i que penso particularment que els nostres companys d'esquerres ho entenguin, perquè jo crec que òbviament hi ha una part de que costa moltíssim, i revisar-se un mateix i donar-te compte que has de perdre una sèrie de privilegis per continuar la lluita està costant, però gent de prop també, però és que a més hi ha una altra, l'extrema dreta està fent una molt bona feina a la gent que no té aquest pensament de que no han de perdre aquests privilegis, i això es veu molt amb la gent jove, i s'ha de treballar des de l'inici, s'ha de fer tasques, s'ha de parlar amb ells sense enfadar-nos. Jo faig talls de feminisme a instituts i escolto moltes coses, però no m'enfado, perquè se'ls ha d'explicar, i se'ls ha d'explicar bé, i se'ls ha de dir però per què estàs tan enfadat amb el feminisme? I explicar-los que això que els estan explicant que no és així, que òbviament que has de regular-te i que has de mirar que és el bé a nivell comú,
però que el feminisme no li vol mal, que tot el contrari, que en futur és molt millor per les dues parts. I això costa molt d'entendre i és una tasca molt llarga i és una tasca que no només jo tinc com a lluita personal, que no només sigui un taller de feminisme que sigui un bolet, sinó que sigui algo transversal de l'educació i que es faci des de molts punts, perquè és que és la manera de xerrar amb ells, seure i dir què està passant, perquè estàs escoltant a una sèrie d'influencers que t'estan dient que hacerse mujer i hacerse trans és superfàcil i tu estàs creient, saps? O sigui, perquè has arribat a aquest punt, que ara sí que s'ha de fer un acompanyament i això ens està costant i jo crec que és una tasca que hem de fer de part d'esquerres, però tornem al mateix, tots i totes, o sigui, però sí. Volia dir una cosa Bueno, jo primer ja em faig l'autocrítica d'entrada abans de que me la facin perquè crec que primer la intervenció de la Sofia ha estat excel·lent i crec que ha donat peu a un debat molt ric que, en fi, que és molt necessari, no només aquí en l'actual composició d'aquesta sala de 13 assistents, 4 homes, com s'ha assenyalat, que això ja és, a vegades el diable està en els detalls i aquests detalls també compten, no? Bueno, jo volia tornar una mica al paper de la dona en la revolució, en el moviment obrer i en la Revolució Russa. La Revolució Russa comença el 8 de març i la comencen les dones. Què eren aquelles dones que estaven a les fàbriques? Eren les dones que havien substituït els homes a les fàbriques perquè els homes els havien enviat a la carnisseria, a la picadora de carn humana. Els ritmes de... O sigui, per tant, la relació entre lluita de classes, guerra, imperialisme i qüestió de l'alliberament de la dona, en aquell moment s'entrecreuen com un nus de contradiccions que produeix l'inici d'una revolució que ha influït tot el segle XX. La fotografia que has publicat són les dones a l'avinguda Nevsky, que és la que va al centre de Petrograd, però elles han tingut de travessar el riu Neva glaçat i el riu Neva té uns ponts aixecadissos que la reacció havia aixecat perquè les obreres no arribessin al centre de la ciutat. Elles passen per sobre el riu i, en fi, s'ha produït tal crisi que els cosacs, que eren uns mercenaris absolutament assassins, antiobrers i antipagesos no les deixen passar. O sigui, les deixen passar, no les reprimeixen, perquè l'Estat estava en una crisi brutal. I aquí veiem una pila de dones en aquesta manifestació, a la que després es va sumar més gent. O sigui que això. I per què 8 de març? Dia de la dona treballadora, en origen. Jo ara no discrepo de que ara es digui Dia de la Dona només. Les coses evolucionen, tenen un origen i evolucionen, no? Però Dia de la Dona Treballadora, què va passar el 8 de març? I per què la Internacional Socialista, quan encara era socialista, proclama això com un dia internacional de la lluita obrera femenina, però al costat de l'1 de maig? Per què la Internacional Socialista considera que cal posar un altre dia específic per les dones? Perquè hi havia individus en aquest, encara que era una internacional molt masculina, però hi havia alguns individus que creien que la contradicció entre home i dona era una contradicció molt important, que calia donar-hi una resposta. Potser insuficient, ara 100 anys després o 100 i pico d'anys ho veiem diferent, no? Però això
ho hem de posar en valor, no? Ho hem de posar en valor. Donar també una altra referència, el llibre de referència clàssic per moltes feministes marxistes, per les altres no, per les feministes burgeses no és un llibre de referència, és el que ha citat la Sofia, l'origen de l'estat, de la propietat privada i de la família, de la propietat, sembla que és així. Però hi ha un llibre d'Engels 30 i pico d'anys anterior, que és la situació de la classe obrera a Anglaterra, en la que hi ha unes descripcions molt clares de la situació de les dones. No era un feminista com la Flora Tristán, diguem-ne, però en fi, o sigui, aquí hi ha germes del que després seran les onades del feminisme. Per desgràcia és més conegut Engels que la Flora Tristán, no? I segurament, en fi. Bueno, llavors, ja només per anar ara a tornar avui. La relació entre la classe i el gènere, no? I les contradiccions. Aquest és un element que els comunistes, sobretot les comunistes, han reflexionat molt més que els comunistes i que hauríem de reflexionar-hi més sovint. Va haver un partit feminista de la Lídia Falcón que va proclamar que la dona era una classe. Per mi és un error de dalt a baix, però assenyalava una cosa, o sigui, amb l'error, perquè, a veure, jo no crec que una obrera del tèxtil sigui de la mateixa classe que una senyora que viu a sobre de la Diagonal. Val? O sigui, les classes també travessen els gèneres. Igual que hi ha classes dintre el gènere masculí, hi ha classes, però assenyalava la necessitat de reprendre la contradicció. Per tant, entendre la classe com algo complex, perquè a vegades diem la classe obrera i pensem que és una cosa així, està posat en un lloc, en un calaix per classificar. No, la classe obrera és algo complex. Dintre de la classe obrera hi ha els sectors més acomodats, els sectors que acaben d'arribar i que són superprecaris, hi ha contradiccions entre aquests sectors, o a la Nissan no hi havia una contradicció entre els obrers de tota la vida sindicats i els nous obrers que entraven i que, en fi, el sindicat, la USO, va signar un acord ignominiós perquè cobressin menys que els obrers de tota la vida. Doncs hi ha contradiccions entre aquests sectors, no? Hi ha contradiccions entre els obrers nacionals, per dir-ho d'una manera, i els recent vinguts, o no treballa el feixisme aquesta contradicció, perquè la contradicció existeix. I hi ha una contradicció evident entre la classe obrera gènere masculí i la classe obrera gènere femení, perquè aquí ha sortit totes les reflexions que heu dit, a mi m'han fet pensar molt, però bueno, vull dir, estan aquí. En les direccions dels partits, tu veus, crec que només hi ha un partit, o no sé si és un partit, que és la CUP, que amb això va més adelantat que els altres partits d'esquerres en quant a paritat. I no crec que hagin posat una quota, no ho sé, ho ignoro, no crec que hagin posat una quota. Crec que és perquè en les pròpies tasques i en la reflexió interna sobre el tema doncs es veuen les coses diferents. I acabo aquí, penso que en el cas dels partits i dels sindicats el problema és introduir el debat dels temps de vida. O sigui, això que assenyaleu de que el dirigent sindical o de partit té unes tasques superimportants, universals, en fi, no les pot deixar, i llavors si no té a darrere algú que fa les tasques, llavors això també té molt a veure amb els horaris de les reunions, o sigui, amb una pila de coses que penso que anem amb bastant de retard, no? Però si el socialisme ha de ser socialisme, haurà aconseguit l'equiparació home-dona. Si no, no serà socialisme. Serà una cosa més progressista del desig, però no ho serà, no? I per tant això també comença el funcionament de les organitzacions. I ja aquí torno a l'última cosa, a l'autocrítica.
però suposo que se m'entén. Bueno, en relació amb això, del tema dels horaris, perdona, que amb el tema de la conciliació dels horaris, etc., bueno, és també assenyalar que des de Comunistes de Catalunya, i la Lia també ho puc confirmar que estem a l'àrea de feminisme, hem impulsat aquest curs acadèmic un plan d'igualtat de que cada reunió de qualsevol àrea ha de tenir una escaleta amb els minuts, els temes a tractar, etc., i que és sagrada, que s'ha de respectar els temps de la gent, perquè normalment el que ha passat històricament al Partit de Comunistes de Catalunya i també a totes les organitzacions d'esquerres és que, bueno, qui pot quedar a debatir, no? I a divagar i a portar les reunions fins a l'infinito? Tots els homes, clàssicament els homes i les dones que han de conciliar, que han de fer altres tasques domèstiques, sempre s'han quedat una mica relegades o fora d'aquestes dinàmiques. Doncs és una mesura de l'àrea de feminisme, de Comunistes de Catalunya, que estem impulsant des de ja, i bueno, que està bé, però que així hauria de ser en totes les organitzacions polítiques i de qualsevol manera. Algú més? Ja? Sí? Doncs vinga, moltes gràcies a la Sofia per la seva ponència i a tots els que